Comencem ja, perquè ens comenten que ja ha arribat més o menys tothom que estava previst arribar. La veritat és que és un goig veure aquesta sala plena una altra vegada després de més d'un any i mig. A l'Institut Català de les Dones estem molt contentes i molt cofoies d'acollir la presentació del llibre 17 esclats de la Maria Àngels Vilalot, però en general estem contentes que a l'Institut Català de les Dones hi passin coses i per tant és un goig veure com aquesta sala està plena i la Maria Àngels està tan ben acompanyada aquesta tarda. Em pertoca fer una breu introducció, una breu presentació que serà molt breu, us ho prometo, perquè crec que el que és interessant és que sentim a la Maria Àngels, sentim a la Carme Criado i sobretot sentim a la Carme Sansa fent la seva dramatització d'alguna de les històries. Mireu, des de l'Institut Català de les Dones, una de les qüestions que ens preocupen i que ens ocupen és veure com aconseguim visibilitzar les experiències de les dones i visibilitzar els coneixements de les dones i les trajectòries de les dones perquè la nostra societat sigui una societat més igualitària. És inconcebible una societat que sigui lliure i que sigui justa quan no reconeixem a la meitat de la població, invisibilitzem els seus sabers, invisibilitzem els seus coneixements. El fet que hi hagi novel·les o històries de contes com la que avui presenta la Maria Àngels Vilalot és un exemple de com podem acompanyar aquest reconeixement i aquesta visibilització. Sabem que el cànon, en aquest cas el cànon artístic, el cànon literari, ens ha invisibilitzat a les dones, perquè malauradament, o a causa del patriarcat, allò que creiem que era universal i que ens pensàvem que era neutre precisament perquè era universal, era masculí i masclista. No hi ha un cànon universal i no hi ha un cànon neutre precisament perquè l'han fet homes i per homes. Doncs Giorgio Vasari escriu La vita degli artisti al segle XVI, escriu una obra en la que reconeix només aquelles arts que són les arts majors i només aquells artistes sobre els que ell es refereix i reconeix. Per tant, aquelles expressions artístiques que no són les arts majors i aquells artistes que no són els homes són invisibilitzats. I això és la lluita sobre el que la història de l'art des d'una perspectiva feminista ha treballat en aquests últims 40-50 anys. Per tant, quan tenim autores com la Maria Àngels Vilalot que ajuden a trencar el cànon universal i per tant ajuden a construir un altre cànon, no només pel que fa a l'autoria, sinó pel que fa a la temàtica, no podem fer una altra cosa des de l'Institut Català de les Dones que acollir-ho i que donar-li tot el suport que podem. Perquè a més aquestes històries estan construïdes sobre l'experiència, ja us ho explicaran elles, però és un projecte literari que és molt interessant i que ajuda a convertir allò que és un fet vital, allò que és un fet narratiu, en un fet literari. I per tant és un honor i una alegria per diferents motius, perquè ajudem a construir un altre cànon universal, un altre cànon literari en aquest cas, per el reconeixement de l'autoria, perquè contribuïm a incorporar temàtiques que són les pròpies de les dones i de les dones grans i perquè a més visibilitzem, donem aquests espais de visibilització en aquesta temàtica i en aquestes autores. Per tant, estem encantades que sigueu aquesta tarda i desitgem que l'estona que passarem juntes coneixent aquesta obra sigui profitosa. Moltes gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts a la presentació del llibre 17 esclats de Maria Àngels Vilalot. Permeteu-me que, en tant que representant d'Stonewall, comenci agraint al Institut Català de les Dones i en particular a la seva presidenta, Meritxell Benedí, a la seva directora que va venir aquí, Lluís Costiello, i el Miquel, que ens hagin acollit aquí a casa seva per presentar un llibre de la nostra editorial. La veritat és que ens ho hem posat molt fàcil, el Miquel ha estat per tot el motor i ha organitzat un acte perfecte. Moltíssimes gràcies. El llibre que presentem avui és un llibre de complicitats. I per tant comencem a donar les gràcies a tots els còmplices que han passat per aquest llibre. Primer de tot a les
17 còmplices del llibre, 17 dones sàvies, m'explicava l'Àngel Esquilador, que d'alguna manera han inspirat els 17 relats. Moltes d'elles us veig per aquí, i me'ls vaig a compartir aquí al costat amb la Carme Triador, gairebé avui mateix estan a la taula còmplice principal. Hauríem d'haver comptat amb la Carme Arenas, escriptora i editora, però dissortadament un petit accident l'ha deixat sense poder caminar uns dies i per això no ha pogut estar aquí. Tenim un altre còmplice, que és la participació de l'actriu Carme Sansa, que ens llegirà uns quants detalls, uns quants textos del llibre. La complicitat del Perico Pastor, el pintor, que ens va cedir una obra per il·lustrar la coberta. Ell, durant el confinament del 2020, doncs pintava aquarel·les i va cedir aquesta obra per la coberta. La complicitat de l'estimadíssima Olga Sinax, que ha fet el pròleg. I amb tot això, doncs clar, surt un llibre ple de complicitat. A tots els còmplices, moltíssimes gràcies des d'Escolta. La Maria Àngels Guilot és una autora activa, perfeccionista, meticulosa, molt generosa i molt amable, que ha estat molt fàcil editar-la. Ella s'ha abocat en el projecte editorial al 1000%, jo crec que la seva vida s'hi aboca al 1000%, i per això els projectes doncs, tenen un cost, un gruix important. Té una llarga trajectòria que la veureu explicada en el llibre. Jo no sé si després la Carme Triador o algú més parlar de les seves biografies, i avui no en parlaré. Parlaré una mica del llibre. El que sigui, això sí, Maria Àngels, moltíssimes gràcies per haver escollit també per publicar el llibre. Del llibre 4 coses només, és que podríem dir que a la vida hi ha els grans esdeveniments, aquells que canvien radicalment el curs de la història, de les persones que recullen després els savis i professors en tractats enormes, que és la història en majúscules, i després hi ha aquelles petites històries, a vegades que són anècdotes personals o anècdotes viscudes, que ens expliquen una mica, ens ajuden a entendre el passat, a visualitzar-lo, a sentir en la nostra pell les vivències i les ensenyances viscudes per aquelles persones. 17 esclats va d'això, 17 històries que 17 inspiradores, diu l'Àngels, van tenir l'habilitat d'explicar 17 fragments de la seva vida en l'Àngels, i ella, de manera atractiva, aprofundida i mesurada, com diu el pròleg l'Olga Sinax, ha convertit en llibre. Ens acostarà una mica al nostre passat recent i ens ajudarà segurament més a entendre'l i a prendre potser decisions, a comprendre què ha passat en definitiva. Jo com us diria, si volgués fer una mica un resum, permeteu que faci un exemple amb un símil cinematogràfic. Els que tenim una edat recordarem que quan volíem anar a veure un cine una mica especial, unes pel·lícules una mica particulars, anàvem a veure cinema d'art i assaig, dèiem així llavors. Després, més endavant, vam parlar del cinema d'autor. I ara m'he adonat que moltes vegades la gent parla de pel·lícules Verdi. Jo crec que 17 esclats és un llibre Verdi. I què és un llibre Verdi? Els que som de Barcelona o que hi han anat alguna vegada, el cinema Verdi és un cinema que estan aquí a Gràcia, que fan pel·lícules especials. Quines especialitats tenen aquests llibres? Doncs, generalment que són pel·lícules bones. Ja dic que el 17 esclats és un llibre Verdi, per tant, dic que el cinema Verdi fan pel·lícules bones. Generalment, allunyades del que seria el cercle més comercial i dels temes més tronats, sinó temes d'interès més proper, que ens colpeixen més ràpid. A més, són projectes que es fan amb pocs recursos i amb la complicitat de molta gent. La complicitat dels autors, i que com que tenen pocs recursos, el projecte es fia 100% a la qualitat d'aquests còmplices, d'aquests actors, en el nostre cas serien les inspiradores, i també es fia a la qualitat del director, en aquest cas de la nostra autora, Maria Àngels Guilot. Aquestes pel·lícules Verdi, a part de ser una qualitat i de deixar-nos un record profund,
A més, toquen temes que ens poden sentir-los de prop i temes que s'arriben a desgranar amb un nivell de detall que ens el sentim com els propis. Això també ens passa amb el llibre de les lletres clars. Però en resum, són pel·lícules o són obres que mai oblidem i que al final, el que ens haurà passat, quan l'haurem llegit o quan haurem vist la pel·lícula, en els llibres Verdi o les pel·lícules Verdi, haurà passat que haurem passat una bona estona, que haurem après coses i que ens hauran fet reflexionar. Aquestes jo crec que són les característiques fonamentals del Vicent Esclats. Cada una de les històries, molt diverses, en molts camps, que ja ho tindran desgranant, suposo que la Carme i la mateixa Maria Àngels, o vosaltres descobrireu quan llegiu el llibre, doncs veureu que us van enriquir. Jo només vull dir això. Només felicitar l'autora per la seva obra, moltíssimes gràcies, i a tots vosaltres desitjar-vos que gaudiu de la descoberta. Moltes gràcies. Bona tarda. Llegiré un fragment del primer relat del llibre, que és una maleta que es titula Una maleta en classe. La meva mare volia el millor per a les seves filles i la millor educació. I guiada per aquest criteri, ens va tancar dins d'un puny. Havia estudiat el sistema Martí de Corte i Confección per a senyores, del qual era professora, i treballava de dissenyadora i modista per a Santa Eulàlia, una de les botigues de roba més elegants i xic de Barcelona, després del Pique Flotant. S'hi deixava la pell, puntada rere puntada, a l'ombra de l'atelier de casa. Tenia una gran provija professional, i ja us podeu fer una idea de com anaven vestides. De nena vaig passar a noia adolescent, esclar, i després a jove submergida en el món de la joventut universitària, caracteritzada per la rebel·lia política i contracultural. Jo volia, tant sí com no, vestir a la moda del moment. Duia els cabells llargs, faldilles florejades i pantalons de campana, per descomptat, i quan la meva mare no em veia, me'ls posava fora del seu lloc, al maluc. Així jo lluïa com desmanegada, tan en voga en aquella època. Si no vaig errada, la paraula hippie ve de hip maluc i designava una persona que porta els pantalons al maluc. De tota manera, jo no era de les hippies que anaven sense sostenidors. Posa't dreta, no t'encorbis, els pits al seu lloc i ben agafats, em deia la meva mare. I a més, em depilava. Vaja, resplendia d'allò més polida. Una hippie d'estar per casa. I és que la meva mare horroritzava que pogués semblar una rocinada. I com que era la que ens feia els vestits, convertia els dissenys hippies en uns híbrids a l'estil Santa Eulàlia. Podia portar una parca, d'acord. Ella ho acceptava, però com que me la feia ella, la confeccionava de la millor roba i, esclar, la presta la peça pelava el tarannà hippie que jo volia exhibir. I ja no diguem la confecció, el tall, la caiguda, el rasant, el repunts, la perfecció mil·limetrada. Jo ràpidament m'hi enganxava adhesius amb el signe de la pau i així anàvem fent. Moderna, però no massa. A la moda, però no estripada. Amb aquest posat de contracultura tan poc iconoclasta, vaig aparèixer a 3:15 de la nit a l'estació de França per pujar al tren en direcció a Portbou, amb un vestit hippie i acompanyada, agafeu-vos, d'una elegant maleta de pell grisa, tot a l'estil Santa Eulàlia. Era com per riure, i va fer riure. Vaig ser la riota simpàtica dels meus amics, però riure és més que estar junts. I a més, com que érem joves i revolucionaris, tot ho volíem, tot ho acceptàvem, tot ho toleràvem. Si assumíem l'homosexualitat i el feminisme, també acceptàvem, esclar, la maleta grisa que sobresortia dissonant enmig de les bosses i motxilles apilades en lloc del vagó reservat
per aquesta utilitat. No importava que la indumentària que contenia fos d'estil semblant a la que portaven els meus amics a les seves motxilles. L'elegància de l'objecte és el que comptava, però no em sentia gens ni mica vergonyosa. Era jo qui l'havia triada com un element ad hoc al nostre viatge parisenc. De fet, formava part del conjunt d'objectes que podia trobar per casa. Igual que ensopegava amb el maniquí vestit d'alta costura o contemplava les robes que corrien per casa. Mireu, nenes, això són robes, això és qualitat. També podia topar-me amb una maleta de pell, un regal de Santa Eulàlia a la meva mare perquè un representant de maletes l'havia deixada per si finalment es decidien a vendre-les com a complement de l'ús. A la matinada lliscàvem lentament per les vies de l'estació ferroviària de Portbou. Vam baixar a l'andana i la meva maleta grisa era un element tan discordant enmig de la munió dels meus amics acolorits i desengrasats que de cop acaparava el protagonisme del viatge. Si la mirava amb ulls cinematogràfics, la veia nítida dins d'una aurèola borrosa i al seu voltant, tot de personatges amb bosses i motxilles de colorins difuminats, caminant apressats cap on ens esperava una flamant locomotora i un munt de vagons per marxar cap a París. Ressaltava de tal manera que era ella la que transitava per l'andana, la que es quedava enlluernada en la visió espaterrant d'aquella estació, d'aquell edifici majestuós de 3 plantes, d'aquells vitralls de la marquesina de ferro. L'estil arquitectònic em recordava l'estació de França, però 3 vegades colossal. El cruixir de la roda sobre els raïls, ferro contra ferro, dels trens que travessaven l'estació, el decorat idoni per una pel·lícula d'espies de la resistència francesa durant la Segona Guerra Mundial. I, en aquest plató, també la meva maleta era la que s'empetitia davant dels agents duaners que en un 3 i no res ens mirarien com si fóssim, al cap curt, delinqüents de coll blanc. I per allí, rondant amb ulls de voltor, uns quants grisos. La corbata negra, la jaqueta militar, les sinistres pistoles penjant d'aquell cinturó de cuir, les botes de 3 civelles. Potser passava res que nosaltres no sabíem. Aquell dispendi gris en plena canícula d'estiu duplicava els regalins de suor dels nostres cossos, tot i ser d'hora del matí. Només la presència dels jeeps aparcats davant d'aquella estació immensa, ni que hagués anat al gimnàs, ja temoria. La meva maleta, malauradament conjuntada de gris amb els grisos, va restar aixorivida i pertèrrita al meu costat mentre un agent de la duana inspeccionava amb lupa el meu passaport. Esclar, no sé què hi podia veure i amb un gest de mans em va dir cap endavant, sense ni tan sols tenir la dignitat de mirar-me. Això ja ho havia fet abans, per si detectava falles incongruents entre la foto del passaport i el meu rostre. Sí, cap endavant, amb un sol gest, jo i la meva maleta grisa, igual com si ens hagués dit que ens havíem lliurat de l'escorxador. Tot construït, escenari, decorat, interpretació policial, per atuir-nos a nosaltres, que érem tan revolucionaris. Quina por tenia la pobra maleta. I tan sols carregava 4 vestits hippies d'alta costura i un raspall de dents. I ara, el que va passar quan van arribar a París, s'ha de llegir. Bona tarda. En primer lloc, dir que tinc el plaer de ser el que la Maria Àngels em demanés si volia ser inspiradora dels seus relats. Amb això vull agrair-li perquè a partir d'aquí han sorgit moltes altres coses relacionades amb els relats. M'han fet pensar molt més sobre la pròpia vida i penso que ha sigut per mi un acte positiu. Jo m'he plantejat de dir, a veure, aquests relats què aporten? Què aporten? A part de la part literària que realment la Maria Àngels
com ja ho havia demostrat en altres publicacions, és molt bona escriptora i té molta sensibilitat quan explica les coses, quan publica, però jo m'he parat a pensar a veure què aporten aquests relats. I jo penso que tenen una vessant social, a part de la narrativa, evidentment, i també una aportació psicològica. Com a aportació social, és cert, com es diu també en el pròleg, un temps, una cultura, aporten això, una manera de veure què passava fa 40, 30, inclús a vegades més de 50 anys. La part social també té interès en quant a la visibilitat de les dones grans. Totes eren joves en els anys 60 o 70, amb interessos progressistes, en un país en dictadura. Context social diferent de l'actual, en el que les dones grans ens sentim identificades perquè el que expliquen els relats quan érem joves, però nosaltres els vam viure i per tant ho trobem tot, era com era. Però les dones joves d'avui i que estiguin interessades en saber què passava en aquells anys en els que hi ha els relats en aquest llibre, doncs no se senten tan identificades perquè el temps ha passat, però per altra banda hi ha un interès per saber què feien les dones en aquella època, que fem ara o no fem ara. I per tant també és uns relats que poden interessar molt a la gent jove per saber del seu passat, el passat de les seves mares o també el passat de les seves àvies. Per altra banda, en aquest temps el control familiar i social de les noies, doncs, evidentment no té res a veure amb el control familiar i social que tenen avui les dones, les noies, entre 30, 20, 30 també, perquè encara també en alguns casos doncs, també tenien aquest control social. Ara no hi és aquest control familiar i social. I per tant també pot sorprendre a la lectora jove com era, quines coses fèieu, què passava. Però això com a aportació social i reflexa d'un temps viscut. L'altre aspecte que a mi m'ha interessat molt, i suposo que també per la meva trajectòria docent investigadora en l'àmbit de la gent gran, és l'aportació psicològica que tenen aquests relats. Ara fa un moment li deia a la Maria Àngels, mira, aquest llibre es podria donar als alumnes de l'assignatura Psicologia perquè traguessin tot el que poden treure, segons veig jo, de l'aspecte que en diem psicològic. A llegir els relats, jo m'he donat compte de seguida d'aquesta aportació psicològica que transmeten i que no en va la Maria Àngels, és psicòloga, i per tant també això queda palès, a part de la seva capacitat literària i escriptora en el seu llibre. Perquè la manera com descriu els personatges. Nosaltres hem enviat un relat explicant els fets que tots, almenys pel que fa a mi, jo he explicat el fet que va passar en aquell moment de la meva vida, però clar, quan llegeixo en què s'ha convertit el meu relat amb el relat de Maria Àngels, penso, clar, no se m'ha acudit, jo hauria hagut de posar més coses potser, però després penso, no podria posar més coses. Jo posava, diguéssim, la base, però ella posa la literatura, l'explicació, etc. I per tant, doncs, és així. D'altra banda, la manera com descriu els personatges. Clar, en el relat, la inspiradora que ha fet el relat, som les protagonistes del relat, perquè expliquem alguna cosa de la nostra vida. Però clar, la manera com ella ens defineix, ens presenta, el fa pensar de dir, com la Maria Àngels, amb el que jo li explico, es fica dintre de la meva personalitat i la fa palesa d'una manera
que es nota que té coneixement de les persones i té coneixement de la personalitat, els sentiments, la gran delicadesa en tal com els tracta, les emocions que posa en boca o en vida dels personatges del relat. Tot això doncs, a mi em fa pensar que és un llibre que té una gran vessant psicològica. Clar, també hi ha una altra cosa, les inspiradores, suposo, almenys pel que m'he respecte, hem hagut de pensar quin relat enviarem. Clar, a mi quan la Maria Àngels em diu, escolta Carme, mira, estic pensant en aquest llibre, tu podries enviar un relat a la teva vida, jo de seguida, de la Maria Àngels, perquè també que sí. Però després dic, quin relat li envio? I això em va fer pensar en moltes coses de la pròpia vida. Però clar, no, això no, perquè això no té massa importància. Bueno, això potser sí. I la veritat és que des que m'ho va dir fins que li vaig enviar el relat, va passar bastant temps. Jo pensava, bueno, ara mira, noia, si no t'espaviles, el teu relat no ho posarem perquè això s'ha d'acabar aviat. Però bueno, clar, s'ha hagut de pensar quin relat enviàvem. Tenir en compte que és una part de la nostra vida i per tant té una funció identitària. En quant a integració conceptual i temporal del jo, clar, jo estic en un context determinat i soc jo, la persona. El relat enviat també ajuda a organitzar i donar forma i sentit el fet d'explicar un fet de la teva vida d'un moment determinat de la història i per tant també té una funció social. Comunica significats sobre nosaltres, les inspiradores, i permet compartir la nostra experiència, permetent establir intimitat i empatia. Clar, cada relat que escrivia una inspiradora, la Maria Àngels, feia i ens l'enviava a totes. I per tant totes llegíem el relat de les altres. Per tant compartíem la vida de 17 inspiradores que val a dir també que moltes de nosaltres no ens coneixíem personalment. Hi havia algunes que et sonava perquè totes les inspiradores, com veieu, doncs, no s'han estat quietes al llarg de la vida. Totes tenen un currículum de moltes coses. I per tant, doncs coneixies d'elles, i mira, compartiré un trosset de la meva vida amb totes aquestes dones que són més o menys de la meva generació, unes més grans, altres més joves, però bueno, podem dir que és tota una generació i per tant això permet compartir l'experiència dels altres. I com deia, permet això, establir intimitat i empatia. Crec que totes que hem rebut el relat de la Maria Àngels hem descobert que s'ha tingut captar part de la nostra personalitat, dels nostres sentiments, de les emocions, que nosaltres, a l'anar més directe als fets, no havíem fet referència. En el relat no expliques com ets tu, sinó que relates el que va passar, fonamentalment. I jo diria que podríem parlar molt de tot això, perquè em dona molt de sí, però tampoc es tracta aquí d'estar parlant molt rato. Podríem dir, com a resum, des de la meva perspectiva, el 17 esclats és un llibre que han de llegir els que els agraden les històries ben escrites. Pel seu interès en fets de la vida quotidiana, perquè clar, els meus relats són fets de la vida quotidiana. No expliquem grans aconteixements de la nostra vida, sinó fets que van passar en el dia a dia de la nostra vida quotidiana. I també pel seu aquest interès en la vida quotidiana i també pel seu interès psicològic, especialment per aquells que ens hi dediquem i que llavors potser veiem més del compte i algú dirà, bueno, tampoc exigeix tanta psicologia. Jo crec que sí, que almenys a mi va servir. I per altra banda, clar, també serveix la psicologia que et dona el relat, però també les inspiradores, crec, almenys a mi,
però penso que pot ser general en tots, t'ha ajudat una mica a refer o fer la teva història de vida, un trosset de la teva història de vida. I per la identitat personal, pel jo personal, és important fer aquest recompte de la vida, que potser no ho fas. I en canvi, amb un trosset de vida ens permet fer una història de la nostra vida i pensar en totes aquelles coses que hem viscut en un moment donat de la història. Per altra banda, és evident que és una petita part de la nostra vida i també ens fa pensar a vegades amb els canvis, perquè a vegades pots dir, bueno, si jo aquest relat me'l demana d'aquí 10 anys, si és que va bé, potser triaré un altre perquè ja m'ha donat temps a reflexionar sobre tots els diferents aspectes de la vida. Per tant, torno a dir, gràcies a les inspiradores, perquè entre totes, encara que potser no en siguem conscients, també ens ha ajudat a veure què feien o què deien els altres. Gràcies a la Maria Àngels per la seva capacitat de fer d'aquests relats una obra literària que està molt bé, i també gràcies a l'editorial que ha cregut en el llibre, l'editat, i farà possible que això que he dit abans, d'acabar de llegir els joves, els no tan joves, els psicòlegs o estudiants de psicologia i tot aquell que li interessi el que té a veure amb la vida quotidiana de les dones d'altres temps històrics, doncs jo crec que és un llibre que val la pena que aquesta taula es buidi completament en aquesta taula. Gràcies, moltes gràcies. A veure, aquest és un relat, una mica més llarg. Bienvenido, señor gobernador civil y jefe provincial del movimiento. Aquest és el títol del relat. Els 3 cotxes Seat 1400 avançaven a Plaret pel carrer Major, cap a l'Ajuntament. Un ajuntament que té fins i tot un balcó. Aquell dia hi penjava un Tomàs amb l'escut del poble, un escut que prové d'antic, d'abans de l'edat mitjana. Des d'allà, el paisatge, nu, com un immens camp lunar, s'estén fins a tornar-se invisible. L'Ajuntament també té un rellotge al frontispici. Aleshores, les agulles assenyalaven les 4:10 de la tarda. No pas perquè fos aquesta hora, sinó perquè feia anys que la maquinària s'havia aturat. Posar-lo a l'hora, arreglar-lo, seria un dels intercanvis del nostre cacic alcalde amb el fatxa de rang superior que aquell dia ens visitava a so de trompeta i tambors. Les banderes espanyoles onejaven en les petites astes a banda i banda del capó de cadascun dels cotxes. El poble el seguia a distància i nosaltres, la meva mare i jo, buscàvem el rostre d'aquell governador civil darrere els parabrises empossegats de color torri de les terres. No ens va costar cap treball reconèixer-lo. Anava en el vehicle del mig, el seient del darrere, amb el xofer fent de taxista. Duia els cabells engominats i un bigotet com absurd, una simple ratlla, com si li subratllés el nas. I és que els fatxes de l'època no tenien sentit del ridícul ni tan sols en matèria d'estètica. En els altres cotxes hi anaven tot d'homes i una parella de la Guàrdia Civil amb els seus tricornis i fusells penjant de les espatlles. Quan van arribar a l'Ajuntament, amb la bandera espanyola onejant a tot drap a l'asta del balcó, les escales encatifades i amb flors, llorer i romaní, l'alcalde i el secretari, mudats com si anessin a la boda d'un ministre, no paraven de fer reverències, a les quals s'hi afegí el meu pare, amb aquella ridícula banda blava
ornamentant el seu cos tremolant. La jaqueta que duia feia olor de naftalina, i això que la mare l'havia posada a ventilar durant uns dies. Duia la camisa cordada fins a l'últim botó. Una camisa a la qual uns dies abans la Remei havia girat el coll, de tan relacionat com estava, i l'havia deixada unes hores en un cossi amb azulete, dissolt en aigua perquè resplendís blanca com la neu. Les reverències compulsives van començar abans que el governador posés els peus a terra. La mare, i jo agafada del seu braç, veien tot des de primera fila. Quan l'insigne personatge, el governador, i tota la comitiva van baixar dels cotxes, l'alcalde se li acostà i amb una inclinació de cap i donant un cop de talons li va encaixar la mà. Després el governador, tan estirat i satisfet de si mateix, li va fer uns copets a l'esquena. D'altra banda, l'alcalde va fer unes senyes al secretari i al meu pare perquè s'apropessin a saludar. Així ho van fer, i d'una manera tan maldestra, insegura i servil que a mi, no sé, a la mare, em va fer vergonya aliena. Una escena grollera, desagradable i depriment. No suportava veure la cara del meu pare vermella a clapes i la suor que li baixava per les temples. El seu servilisme. Em semblava un pidolaire a qui donaven almoina. I això, que totes desenvolupaven la més absoluta cordialitat protocolària. El poble, acordonat, aplaudia de tant en tant i alguns cridaven «Viva Franco! Viva Espanya!» i no fos cas. Jo buscava l'Ujolan amb la mirada enmig de la gent i no el trobava. De fet, després de la renyina del vespre anterior amb el pare, no m'estranyava. Aquella nit no vaig poder dormir. Feia voltes i voltes al coixí, pensant en el que havia passat i m'adonava que hi havia molt poques esperances d'entesa entre ells. Això em va entristir profundament. De cop i volta, tot es va trastocar. Una pedrada que va venir d'entre la gentada va fer diana al cap del governador, de tal manera que el va fer caure de genolls sobre el pedrís de la plaça, al costat del projectil del delicte, de la mida d'una pilota de tenis. Tots els allí presents van abocar-s'hi per aixecar-lo. Vaig veure com li brollava la sang i començava a enfosquir-se-li el cabell engominat. Uns cridaven que viressin al metge, d'altres miraven d'aquí cap allà sense saber què fer. La gent estava tan aterrida que molts es van quedar muts, paralitzats. El silenci era sepulcral. De seguida, perquè tot va anar molt de pressa, el va trencar el toc de gràcia d'un tret llançat a l'aire per un dels guàrdies civils i la veu del seu company cridant «Disuélvanse inmediatamente!» i les porres blandant amenaçadores. El tret va ressonar per tot el poble com un cop de força intimidatori. Llavors, la gent va començar a dissoldre's. Uns quants fugien cames ajudeu-me, d'altres marxaven a pleret dissimuladament. A l'entrada de l'Ajuntament, amb el governador amb el cap a la mà, regnava el desconcert. Llavors jo vaig començar a tenir uns pensaments inconfessables. Desitjava que aquella pedrada l'hagués mort, ell i l'alcalde, morts i enterrats. Havia arribat l'hivern de les seves existències. M'imaginava el cerimonial de l'enterrament, la bandera espanyola cobrint els taüts, les seves dones desconsolades vestides de dol rigorós, contestant les educades condolences de files de funcionaris i gent imponent amb galons i medalles. M'imaginava una pluja de pedres. Hola, molt bon vespre a tothom. Em sembla que abans de res cal començar amb uns agraïments. En primer lloc, vull donar les gràcies a l'Institut Català de les Dones i a la seva presidenta, la senyora Meritxell Penedí, per cedir-nos la seu de l'Institut i per acompanyar-nos avui en aquest acte.
Hi ha moments que una s'adona que la vida és plena de persones, de gent generosa. Com no pot ser d'una altra manera, vull agrair a l'escriptor Olga Xirinacs el pròleg que ha fet. L'Olga de seguida se'n va adonar de l'esperit del llibre. També vull fer extensible aquests agraïments a la Carme Triador per la seva aportació. Avui, Carme, moltíssimes gràcies. Has estat realment generosa i t'agraeixo moltíssim la teva intervenció. També vull fer extensible aquests agraïments a la Carme Sansa per la lectura i perquè ens estigui regalant amb la seva expertesa amb aquestes lectures d'aquests fragments. Evidentment a l'editorial Stonberg i al seu director Jordi Castelló per la relació que hem mantingut, primer per la curada edició del llibre i per la relació que hem mantingut de cordialitat i d'eficàcia al llarg de la nostra relació que hem mantingut fins ara. També a la Teira Raquer pels seus exhilis gramaticals, a Perico Pastor, l'aquarel·la de la portada, el diari en visió de gènere, La Independent i a la Tona Gusi per la seva difusió que ha fet. També el mateix Lourdes Muñoz, presidenta de la Xerida de Lourdes. I vull agrair, evidentment, especialment a les 17 dones inspiradores, a totes i cadascuna d'elles, la seva constant col·laboració i crec que entusiasme participant en el llibre. I això malgrat que algunes d'elles han hagut de veure com les seves històries, les seves anècdotes, els seus relats quedaven impunament desdibuixats sota el llast o sota el joc de la meva imaginació. Amb algunes ens coneixem de fa molt de temps, amb algunes fins i tot en tinc una profunda amistat, amb d'altres les conec com qui viu d'abans d'ahir, però en qualsevol cas, per totes i cadascuna, sento el mateix, des del meu cor, el mateix agraïment profund. Ara m'agradaria fer-vos dues pinzellades del procés del context del qual va sorgir la idea d'escriure 17 relats. Potser diré coses que la Carme Triador ja l'ha explicat, ho diré d'una altra manera, però serà el mateix. Perdona'm, Carme, si torno a repetir algunes coses. Bé, doncs la idea del llibre va sortir realment com un esclat, com una mena d'explosió enmig del primer brot de la Covid-19, que, com molt bé sabeu, ens va mantenir a milions i milions de persones confinades durant 3 mesos a les nostres llars. I això, evidentment, les persones les més afortunades. Començàvem la travessa de la pandèmia i, com si estiguéssim enmig de l'obscurantisme medieval, sobre el virus no en sabíem gaire de res. Només veiem horroritzats que matàvem en sala. Jo havia acabat el meu anterior llibre de relats, que es deia La Fulla de Fandango, que sortiria publicat a l'octubre del 2020. No sabia que el que estava passant m'afectaria tant. I el fet és que em vaig llançar a escriure articles que vaig publicar a l'Ara i al Corpost, i sobretot un diari que vaig batejar com diari d'un confinament. Cada dia escrivia el que em venia al cap, els meus sentiments, les meves emocions sobre el que estava succeint, com una manera d'expressar el meu acompanyament, el meu patir en aquell moment, la meva empatia en el trànsit terrorífic del que estàvem sotmès. Em sembla que això ho va fer molta gent, sobretot molts escriptors, perquè si alguna cosa tenien era temps per pensar, per llegir i per escriure. Bé, per tant, la idea de realitzar aquest llibre coral de relats, aquestes búsquedes de memòria, sorgeix enmig d'aquest magma de cognicions i de sentiments de desolació, d'emocions alterades, en uns moments de necessitat potent de comunicació i comunió col·lectiva. Hem de pensar que, segons un informe de la Comissió Europea, un de cada 4 europeus es va sentir sol i deprimit en els primers mesos de la pandèmia, el doble que l'any 2016. Feia falta, doncs, crear comunitats, feia falta fer créixer la resiliència, aquell concepte tan necessari de Boris
Filbon, mai sé dir el seu cognom. Tot i això, vull remarcar que 17 esclats no és un llibre pandèmic. La idea sintonitzava amb l'ambient d'aquells moments, però igualment l'hauria escrit sense el tràngol de la pandèmia. Vaig això per davant perquè em sembla molt important ressaltar-ho. M'agradaria pensar que també les dones inspiradores dels relats es van sentir acompanyades en tot el moviment que representava el projecte que els plantejava, com a mínim distretes i encuriosites, connectar amb cada una d'elles individualment, fer-les mirar cap enrere, fer-les retrocedir als temps de la seva joventut, remoure sentiments potser apagats, ha estat per mi molt enriquidor, fins i tot inclús tenint en compte les nostàlgies i potser el dolor que ens hagi ocasionat a ells i a mi, perquè esclar, no només a la vida les persones tenim records feliços. Els dec, doncs, a totes les inspiradores poder recloure amb l'escriptura en uns moments tremends i desconcertants, sense parador en la meva vida, en el que sentir-nos aixoplucats en el suport aliè era important, era d'allò més important. El treball que he realitzat amb aquestes 17 dones ha estat, per mi, com a mínim, preciós. Algunes de les narracions expliquen vivències que remeten al passat de la guerra civil, constituint veritables narracions de memòria col·lectiva. Altres narren experiències vívides que ens situen en el context del franquisme dels anys 60 i 70 del segle passat. En altres, dibuixo situacions personals que han marcat la vida d'aquestes dones. El punt de partida de cada història és certa a totes les narracions, però com he dit, són retalls biogràfics de les inspiradores que he passat pel sedàs de la ficció, que he literaturitzat, paraula complicada. I per tant també he passat per l'embut dels meus valors, de la meva manera d'entendre la vida. Per escriure cada relat he hagut de documentar-me, fins i tot a vegades molt a fons, sobre el tema al qual m'enfrontava. Per exemple, jo sobre el món dels hackers no en sabia massa bé res, sobre la matança horripilant de l'Arajó que es va perpetrar al principi de la Guerra Civil Espanyola, tampoc no en sabia res, i puc assegurar que cada relat ha estat motiu de moltes lectures prèvies, de manera que ara, d'alguns dels continguts amb els que m'he barallat, buscat informació aquí i allà, en sé una mica o una mica més que abans de començar a escriure els relats. Cada narració, amb el pes de la seva pròpia idiosincràsia, ha significat un repte. I un aspecte que em sembla que contribueix a fer que els relats siguin més singulars, si és possible, és que cada narració reflecteix aspectes de la personalitat de l'inspirador. Això ens ho explicava la Carme Triador. Aspectes de la personalitat que jo percebo, esclar, dipositats en la protagonista principal del relat. Però esclar, jo no sóc la protagonista del relat, sinó que sóc l'escriptora que l'escriu. El llibre anterior a La Fúria de Fandango era també un llibre de relats, però autobiogràfics, un llibre que dibuixa pinzellades de la meva vida. I una cosa em va portar a l'altra. Laberint del soterrani el vaig escriure a partir del meu interès per la historiografia de la vida quotidiana, pel meu interès per la història social, per la història de la vida diària a partir dels sentiments i les emocions, la història des de baix. Sabeu que a més d'escriptora soc psicòleg social, us ho he dit la Carme Triador. Doncs bé, en psicologia social, per analitzar i entendre els comportaments grupals i col·lectius, les relacions intergrupals, és molt important situar-nos en els contextos en els que es desenvolupen. S'han d'entendre els sentiments, s'han d'entendre les emocions, les actituds, els comportaments que emanen dels valors i les normes que imperen en cada temps de la història. Com sabeu, les dones han estat al llarg i ample de la història un grup socialment marginat, un grup del que la història androcèntrica, l'única que existia, no s'ha ocupat mai. O millor dit, com va escriure Simone de Beauvoir, tota la història de les dones ha estat feta per homes. Per resumir el que vull dir, m'acolliré el que deia l'escriptor i crític literari Josep Maria Castellet. Afirmava que la història personal és fonamental per comprendre un temps, una cultura, unes formes de vida.
De manera que si Laberint del soterrani el vaig escriure des d'aquest marc cognitiu i conceptual per explicar per mitjà de relats curts vivències personals de la meva infantesa, la meva joventut i fins i tot de la meva maduresa, en el llibre que avui presento a 17 esclats, he volgut donar veu a altres dones, que altres dones m'utilitzessin per canalitzar alguna part vivencial que hagués marcat les seves vides, però també alguna anècdota o experiència que reflectís un context ja antic. Quan més allunyat en el temps, més contrast podíem trobar amb el segle XXI. No en va, deia l'enyorada Montserrat Minolis, quantes dones tenim per recuperar. Els records són l'única riquesa veritablement nostra, l'únic tresor que ningú no ens pot prendre. De fet, som el que recordem. I no hi ha vida que no contribueixi a la història. Com deia la també enyorada Montserrat Roig, si hi ha un acte d'amor, és la memòria. Volem significar que l'escriptura que recupera la memòria és també un acte d'amor. Us preguntareu per què dones i per què dones grans? Doncs perquè aquestes dones grans hem viscut un cúmul d'experiències en contexts que ja han desaparegut, que han passat a ser història. Són les dones, ho deia la Carme, que eren joves als anys 60 i 70 del segle XX. Anys amunt, anys avall, totes són de la mateixa generació. Tenim una memòria col·lectiva coincident. I és clar, ara som dones grans, em guardo molt de dir que comencem a ser velles o que ja ho som, perquè la paraula vella per si sola triplica l'imaginari social els estereotips negatius associats a la bellesa. Però ho som grans, som persones que anem sumant anys, però a part d'algunes excepcions tenim el cap ben clar i farcit de coneixement i saviesa. Som dones que hem viscut durant llargs i posposats a la dictadura franquista, en un món que ens alçava les mestresses de casa, un món en què la discriminació de la dona a tots els nivells era descomunal, un món del que apenes sortíem. Les més afortunades creuaven la frontera i ens anaven a Ceret a veure cine barat per la censura espanyola. Llegíem llibres prohibits que arribaven a les nostres mans per camins clandestins. Viatjar amb avió era gairebé una quimera. Moltes van veure televisió per primera vegada en la nostra adolescència. En fi, un món als antípodes del món d'avui, en què les dones, partint gairebé de zero, hem anat obrint camí i lluitant a braç partit contra normes i valors que ens operaven, contra els estereotips de gènere i la discriminació que patim pel simple fet de ser dones. Arribar a ser conscients que som éssers legítims en tots els àmbits de la vida ha significat una tasca de voluntat fèrria. No era fàcil adonar-se que allò que passava, aquell malestar, aquell no saber què està passant, aquell preguntar-se què hauràs fet o dit, aquell sentir-se culpable, no tenia res a veure amb una mateixa, sinó amb el context opressor, patriarcal i masclista que ens batava i ens vexava. Tot i això, després de tants anys de batalles moltes guanyades, encara hi ha molt a fer. El que vull significar, i ja acabo, és que les nostres experiències, les nostres vivències i educació, el context en què les vivim i experimentem, siguem o no escriptores, siguem persones grans o joves, tamisen i modelen les nostres formes de ser, de pensar, de sentir. Us puc semblar determinista, res més lluny, perquè som éssers intel·ligents que si ens ho proposem, podem transgredir totes les normes i costums que no ens deixen créixer i esdevenir persones responsables de les nostres pròpies vides. És a dir, si ens ho proposem, podem modificar el rumb de les coses que com seres humans ens limiten i perjudiquen. I aquest és l'afany de les feministes, esdevenir persones pensants. Allò que demanava Hannah Arendt i pel que tant es va barallar amb l'establishment. Persones pensants amb autoestima i llibertat interior per poder elegir davant de qualsevol ordre que ens vingui imposada. Que les normes socials no ens desindividualitzin en terminologia de la psicologia social. Perquè 17 esclats l'he escrit partint de la meva condició de dona i dona gran, però també de dona feminista. Jo voldria que aquest llibre fos un petitíssim granet de sorra, tenint en ment que la suma de petites coses pot significar grans canvis. Podria llegir ara en tot cas un fragment del pròleg de 17 esclats, escrit per l'escriptor Olga Xirinacs, però crec que està en el llibre. Només dir-vos que
Només afegir, i ara això és una petita broma que faig, que l'editor jo esperem que la curiositat de saber-ne més us condueixi a llegir el llibre i bé, moltes gràcies per la vostra atenció. A mi em semblava un final esplèndid, amb l'autora, però com que hem quedat que deixeu-me dir també que ja estic molt contenta que l'Abrià Àngels pensés en mi i em triés per... Bé, aquesta col·laboració no s'acaba aquí avui, no sé si es pot explicar. No, sí que es pot explicar. Oi? Sí. Perquè això ha de ser un audiollibre també. Exacte. I, en fi, tindré el plaer i l'honor de poder-lo fer. A veure, anirem aquí cap al final, que és el relat número 16, el penúltim, The Times They Are A-Changing. Ell és de bandera roja, un marxista-leninista, un revolucionari maoista. Ella, una psuquera de pro, del Partit Socialista Unificat de Catalunya, federat al Partit Comunista Espanyol, per ser més exactes. I les respectives famílies, pares i tiets, uns acèrrims al règim feixista del generalíssim Francisco Franco, devots i aviciats patriotes franquistes, universos els antípodes. I això que ell i ella ja no són adolescents, ja fa anys que van deixar enrere aquella etapa vital de rebel·lia i tossuderia davant les normes establertes, especialment les que dimanen de la família. Ell ha acabat la carrera de periodisme i ella la carrera de dret. Dues joves promeses a la cresta de la joventut i de la vida. Així doncs, què passa? Com és que ell és un revolucionari maoista i ella una psiquera impenitent? Per què? Per aquest radicalisme tan oposat al que sempre han viscut a casa. Doncs perquè a les respectives llars familiars es viu una narrativa completa de dretes i els dos joves ja no els resta més recorregut en aquesta direcció. En l'afany transgressor i rebel no tenen altre remei que passar-se al bàndol contrari. Els pares d'ell, adeptes al franquisme, més ferotge. Els pares d'ella, tecnòcrates de dretes, uns fans de l'imperi americà. Els extrems sempre es toquen, i la línia que els separa dels seus pares és molt fina. Hi ha res més infractor, desobedient i pecador per un adolescent o un jove que assumir com a propi un discurs esquerrà i transgressor quan els progenitors són tan dretans. Els pares d'aquests dos joves, d'ell i d'ella, burgesos capitalistes fins al moll de l'os, conviuen amb els seus fills, progres i revolucionaris, sense immutar-se ni molt ni poc. Tot arribarà, pensen. Potser una mica sí que s'immuten i s'amoïnen, com va passar la nit que va morir el generalíssim, el 20 de novembre de 1975. La cosa va anar així. Ell feia guàrdia al diari de Mallorca, Villon havia anat a Raure per fer el servei militar. Aprofitava la vinentesa de la susdita mili per fer pràctiques de periodisme. A la seu del diari pots seguir els esdeveniments a prop. Su excelencia el jefe del Estado continua postrat allí per una insuficiència coronària a causa d'un procés gripal. El llit per una insuficiència coronària. Els tèlex enviats des de les centrals informatives de Madrid envaeixen les taules de la redacció del diari. Els telèfons no paren de sonar a l'uníson. Aquella nit, la redacció és plena, en plena ebullició d'expectatives, interrogants, ningú no dorm. I els que ho fan és a intervals per no perdre's el protagonisme de la notícia. La impaciència de l'espera se'ls menja. Tots saben que abans d'ahir Franco va patir un infart molt seriós i que la seva recuperació, més que complicada, és impossible. Ara és a la casa dels pares d'ell on el telèfon sona amb insistència.
Són les 5 de la matinada d'un 20 de novembre de 1975, desavinent, gris, com les façanes barcelonines. Fins que un dels 4 germans més joves que ell, són 6 germans i ell és el segon, surt espaitat del dormitori i corre descalç pel passadís fins a la biblioteca. Fa relliscades, obre la porta i despenja d'una revolada a l'aparell de telèfon de la calita negra que és a la taula del despatx estil victorià. Hola, soc jo des de Mallorca. No em diguis que ja! Sí, tio, ja! L'alegria els pren i els supera. Les llames esclaten a cada extrem del fil telefònic, fins que el germà d'ell, de l'emoció, que el sacseja, deixa anar l'auricular. Ni tan sols s'acomiada i la veu d'ell es perd en el silenci de la biblioteca. Hola, que hi ha algú? És increïble. I penja el telèfon. El germà, cap a la cuina, buita corrents, obre la nevera, l'hivern que hi ha a l'office s'apodera d'una de les ampolles de xampany francès, de bombolles translúcides i calidoscòpiques, d'allò més car, com més car millor. Després agafa una copa de cristall en forma de tulipa del bufet. En una mà subjecta el xampany, a l'altra la copa, i així, cop de passada, fa un toc amb el colze a la porta del dormitori dels seus pares. Ho fa perquè la mare no li torni a recordar que abans d'entrar als llocs s'ha de trucar a la porta. Tot seguit, gira com pot la maneta, la llum dels aprics del distribuïdor envaeix suaument l'estança del dormitori i plantat al llindar amb un gest triomfant, alça l'ampolla i la copa i crida: ¡Tachán! ¡El hecho biológico se ha consumado! Els pares, tan devotament franquistes ells, en un sobresalt que els fa seure de cop sobre el llit, es queden ingarrativats. Més exactament, es queden agarrotados, ja que en aquestes llars es parla en llengua castellana, en algunes en cristiano. Tenim previst un torn de preguntes per l'autora. Si algú s'anima. Algú s'anima? Doncs bé. La cambra. Sí. La cambra. Hola, sí, realment ha sigut complicat per tu desenvolupar d'un fet concret tota aquesta... Jo he llegit el llibre, tota aquesta imaginació, aquesta història que tota ciutat, inclús a vegades agafant fets, bueno, agafant fets reals, no? Sí, ha sigut molt complicat això per tu. No, la paraula no és ben bé complicada. En tot cas, m'he documentat molt per cada un dels relats, això sí, quan ho requeria, no en tots, però en alguns sí que ho requeria molt. I sobretot el que em passava és que cada relat m'immersia moltíssimament del relat. És a dir, només em tancava amb allò i allò formava part gairebé dels meus somnis, de la meva vida fins que no l'acabava. En aquest sentit es pot dir complicat, entrecomillat. No, complicat no, perquè he disfrutat moltíssim. Encara les notes al llibre, però més molt, moltíssim. Jo volia desenvolupar, o sigui, com d'una cosa que havia passat a una altra persona. Ja, sí, suposo que és el que diuen, ho he sentit dir a alguna altra persona, justament això que tu dius, de que ha de ser complicat ficar-se a la pell d'un altre o d'imaginar-se un altre. També has de pensar que als relats hi ha molta part de ficció, per tant la ficció és meva, i per tant la imaginació és meva. Jo agafo un nus i a partir d'aquell nus, a vegades no, a vegades hi ha part del relat que és real, però a partir d'aquí doncs jo em recreo i faig ficció dintre d'aquella història, d'aquell nus, d'allò que jo m'imagino i com m'imagino a la protagonista, que el relata, a la persona, l'inspiradora. Però això no me n'adonava, jo no m'imagino, no estava pensant en l'inspiradora, sinó que després, una vegada he llegit el relat, un dia llegint els relats, em vaig adonar que aquí hi ha molta part de cada relat, inclou formes de fer, formes de contestar o de raonar o el que sigui de la persona, de l'inspiradora que m'ha inspirat el relat en aquest cas. Però ha estat un procés molt natural, simplement
doncs agafava, documentava si calia, a vegades m'hi ha hagut de documentar molts, alguns relats m'he barallat molts més que amb altres, vull dir que els agafava, llançava, tornava a començar una altra vegada, allò no m'agrada, això ho hem d'agafar així, el que sigui, però en qualsevol cas és un procés que a mi em complau molt, m'agrada molt, o sigui, és a dir, he disfrutat moltíssim. No, el resultat és excel·lent. Vull dir, llavors no hi ha massa diferència d'haver intentat tu les històries. Perdona? Que no hi ha molta diferència si haguessis intentat tu les històries. No hi ha molta diferència si hagués... No, perquè si simplement és agafar, és un punt de partida que a mi em semblava molt interessant i sobretot per la idea de donar veu, com dèiem, a cada una d'aquestes dones que eren com jo, eren joves, en una època que poden explicar moltes coses i donar-los veu. Sobretot una mica el que deia també la presidenta de canviar el cànon i per tant introduir també aquestes veus, no? Aquestes veus que han estat sempre silenciades i que segurament tenen des del seu punt de vista i des de les seves sensibilitats moltes coses a explicar i aportar, no? I és en aquest sentit. No sé, podríem parlar llarg, que ara se m'acut d'això, però sí, podríem parlar com vulguis. Moltes gràcies, Anna. Gràcies a tu. Jo només volia dir que, a banda de les que ha llegit la Carme, no? Hi ha narracions de caire molt íntim i de fets que en aquella època es vivien molt més durament que ara, no? Sí. Des de la maternitat, la maternitat, les violències feministes, etc. No? I crec que el llibre també porta aquesta vessant i és molt destacable. Sí. Hem fet potser lectures que a més estan molt bé, hem fet potser lectures més socials o més de votació política, però ja en el llibre hi ha efectivament aquesta partent de històries més personals de les dones en aquella època que no se'n parla, que normalment no se n'ha parlat mai, o se'n parla poc, o que s'ha tractat tot i que no es modelen i que per tant a mi m'interessava donar veu en aquestes experiències íntimes de com les dones viuen situacions dramàtiques personals o situacions de maternitat, com dius, o fins i tot de tenir situacions amb els fills determinades, etc. I llavors aquesta és una altra vertent, una altra visió també del llibre. No només és aquesta vertent. Molt bé. Gràcies, Tona. Sí. Vols que digui més coses o ja... No, només volia remarcar aquesta banda remarcar això perquè és una part en el conjunt del llibre. És una part molt important del llibre, és veritat, hi ha molts relats amb aquest, i és la gràcia entrecomillat, una mica és que porta ja el que deia, anècdotes, però també vivències profundes. Les anècdotes també són vivències, evidentment, però no deixen de ser una anècdota, que tu expliques una història, alguna que t'ha passat. L'altra cosa són vivències personals, psicològiques, profundes, que en aquella època es vivien d'una manera determinada i que ara es viuen d'una altra. Que fins i tot les definicions del que era una cosa o una situació es feien d'una manera, les pors amb què abordaves aquella situació no té res a veure amb les pors amb el que es pot abordar en aquests moments, etc. Per desconeixença i per molts motius, i per valors, i per normes, i per com era la societat en aquells moments. És això. Ningú més s'anima? No? Doncs escolta, jo crec que és el moment que l'autora dediqui els llibres, no? Sí. I jo crec que si voleu, llavors teniu aquí la relació xic to xic. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Maria Àngels, per haver vingut a l'Institut Català de les Dones a presentar aquest llibre. Enhorabona. El llegirem i el recomanem molt intensament. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tots.